Les piscines descobertes de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant obriran portes el proper dissabte 21 de juny. Així, fins a l'11 de setembre romandran obertes tots els dies de la setmana. En referència a la piscina descoberta de Vandellòs, l'horari serà de dilluns a divendres de les 11 a les 3 i de les 5 a les 8 i els dissabtes i diumenges en horari de matí d'11 a 2:45 de la tarda i de 2:45 a 8. Pel que fa a les piscines municipals descobertes dels nuclis de Mas Boquera i Mas Riudoms, el seu horari serà de 12 a 3 i de 5 a 8 de dilluns a divendres i d'11 a 2:45 i de 2:45 a 8 els dissabtes i diumenges. Les persones interessades poden comprar les entrades puntuals, així com els abonaments individuals i o familiars a la piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant. També es podran adquirir a les mateixes piscines descobertes. Les persones empadronades tindran descomptes i les majors de 65 anys tenen l'accés gratuït.